Bona tarda. Què tal, com estem? Benvingudes i benvinguts a la 14a edició del Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra, que porta el nom de la soprano terrassenca. Sabeu que aquest premi se celebra de manera bienal. Bé, aquest any bienal i una mica més, no cal que us expliqui per què, perquè de fet serà bastant el protagonista a la Covid-19, ja ho veureu al llarg de tota la gala que us hem preparat. Montserrat Alavedra, aquesta soprano lírica de Terrassa que va trencar motlles a la seva època, que va voltar pel món i, tal com va dir, deia al New York Times, amb una veu pura, amb un gran talent i amb una sensibilitat musical i un temperament brillant. Deixeu-me que em presenti perquè em veureu molta estona. Soc la periodista Clara Sánchez Castro, seré la mestressa de cerimònies per tots i totes els que esteu aquí en aquest centre cultural de Terrassa i també per les persones que ens seguiu en directe per streaming des de casa vostra o des d'on sigui a través del canal Terrassa de televisió. Quina alegria fer actes amb persones. Això fa un any enrere ens ho diuen i dius aquesta noia ha begut alguna cosa. És per això que és tan important que es convoquin premis com el Montserrat Alavedra i que entitats com la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA continuen apostant per la cultura i per la música i que en aquest camí els acompanyin associacions com els Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa i de Catalunya, que tant estimen i tant lluiten per aquesta professió que per mi és la més bonica del món. Bernat, què ha suposat per vosaltres com a grup, o què va suposar, vaja, guanyar el Premi Montserrat Alavedra 2018? Bé, doncs la veritat és que ens sentim molt afortunats d'haver sigut premiats en la darrera edició perquè ha sigut un premi molt important en la nostra carrera. És un premi atípic perquè, a més d'una dotació econòmica que sempre és benvinguda, ve donada amb concerts en llocs molt importants del país i el fet d'haver tingut aquests concerts ens ha fet créixer molt com a grup, ens ha ajudat a consolidar la nostra carrera i a seguir el camí aquest del que és per un grup de cambra. O sigui, el fet que en el fons ens hem adonat que al final és molt important tenir l'oportunitat de tocar en aquests llocs per poder créixer com a grup i el premi ens ha donat aquesta oportunitat i estem molt agraïts. Ara coneixerem una mica més els finalistes, sentirem un bocinet de la interpretació que van fer el diumenge passat a la final i també ens explicaran com han viscut aquest darrer any, com els ha afectat aquesta pandèmia mundial a la seva carrera musical. Hem tingut moltíssim temps per llegir repertori, per fer grup, ja que normalment estem els tres viatjant i hem estat durant tot aquest temps de confinament, diguéssim, junts i tocant moltíssim.
veritat és que tenim la sort que aquest any estem fent un màster a Salzburg i això ens ha donat l'oportunitat de poder viatjar i poder mantenir, com que és una cosa molt concreta, doncs hem pogut mantenir alguns d'aquests concerts, però la veritat és que molts dels concerts que teníem previstos han estat cancel·lats aquest any. Evidentment, la pandèmia ens ha afectat a tots, però al sector artístic, musical, en aquest cas, hem hagut de cancel·lar diverses actuacions, s'han cancel·lat diversos festivals, però oportunitats com el Premi a Montserrat Alavedra doncs, ens ajuda a seguir endavant amb el projecte i amb il·lusió, i sí, a veure si passa tot aquest mal trauma. La pandèmia posa en evidència la manca de suport públic i institucional a les activitats musicals i culturals en general, però crec que és una mancança que no només és fruit d'aquesta pandèmia, sinó que és una mancança estructural que s'hauria de revertir i igualar-se a les ajudes públiques que hi ha aquí a la que hi ha altres països europeus del nostre entorn immediat, com poden ser França, Alemanya, Suïssa o Àustria. Ha sigut molt complicat, si tenint en compte que la Marim viu a París, hem estat parats sense poder ja pràcticament 6 mesos. I a més ara cada vegada que fem viatges, les PCRs, sempre és complicat, els permisos, clar, és molt més difícil ara. Aviam, hi ha oportunitats, sí, però realment la cosa està molt més complicada ara mateix, perquè hem de comptar que hi ha molts programadors
que estan en reubicar molts concerts de la temporada passada, amb la qual això vol dir que aquest any hi ha moltes menys oportunitats de tocar. No només això, sinó que ara per la crisi hi ha temporades de concert que estan desapareixent. Jo us ho deia que no m'agradaria estar a la pell del jurat, un jurat format per persones de reconegut prestigi del panorama musical català, presidit una altra vegada per Jordi Casals, i també hi ha hagut en el jurat Albert Guinovart, pianista i compositor, Laura Ruiz Ferreras, clarinetista, Lluís Eres, violoncel·lista, i l'Anna Puig, violista. I tenim una foto, em sembla, del jurat bastant divertida, perquè veieu que no fan cara de patiment, cada que no volia estar a la pell del jurat, jo crec que es veu pels ulls, allò que deia que no es veu el somriure pels ulls, jo crec que s'ho van passar bastant bé. Fins i tot el secretari del jurat, l'Antoni Amorós, que jo demano que pugi a l'escenari, un aplaudiment. Senyor Amorós, ja pot pujar. Que no queda massa bé dir-ho, però és el senyor dels sobres. Vull dir, això dels sobres no està massa de moda. Va ser complicat aquest any, una vegada més. Bon vespre. Bon vespre. Sí, esclar, va ser complicat, i tant que va ser complicat. Va ser complicat no només perquè el nivell era molt alt, però és que sempre és molt alt. I els 7 grups participants eren uns grans, dignes concursants. Va ser complicat la selecció dels finalistes, va ser molt complicat. Ja ho heu vist, ja ho heu vist, les interpretacions. Llavors, bé, aquí la tasca del jurat és discernir aquesta comunió d'individualitats que pot configurar i conformar un grup de cambra. Ja sabeu que una de les funcions del Premi de Música de Cambra BBVA Montserrat Alavedra és potenciar la música catalana, d'autors i autores catalans, i que és requisit indispensable que hi hagi una peça d'aquests autors dins el seu repertori. Doncs bé, enguany el jurat ha decidit fer un pas més i atorgar una menció especial a la millor interpretació de música catalana. Demano a la directora artística del Premi, la Rosa Rivera, Rosa, que pugi a l'escenari per anunciar qui són els guardonats i guardonades. És el teu moment, el d'obrir el sobre. Bé, un altre sobre, Un altre sobre, exacte. I diu: el jurat del 14è Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra decideix atorgar una menció a la millor interpretació de música catalana per la seva gran interpretació i encert en la tria de la important obra del catàleg del compositor Robert Gerard a Tempus Trio. Us fan entrega, i ara us explico. Mireu, espereu, la foto us podeu posar aquí davant, hi ha unes marques. Mireu endavant. Un somriure. És que no estem acostumats a somriure sense mascareta. En acció, entre cabassos de nervis moltíssims, el dia de la semifinal que va ser aquest any el divendres. Això sí, nervis dels bons, dels que anuncien coses bones. Aquí tenim el making of. Som el Quartet Vivancos i anem a donar-ho tot i a passar-ho molt bé. Adéu, molta sort. I al final sou vosaltres qui decidiu el diumenge les obres que han de tocar dels 45 minuts. Clar, avui és una obra que escolleixen ells. Demà ja podeu escollir vosaltres
Bueno, esperem. Esperem a veure què tal, no? Britten, primer i segon moviment, i el segon moviment de Schumann. Montserrat Alavedra de música de cambra, amb el Lito Recuate. Hola, som el Trio Arch, veníem moltes ganes i amb ganes de fer un bon treball. El trio Vinci és el segon any que venim, l'altra vegada vam tenir el segon premi i aviam com va aquest any. Bé, la veritat és que estem en un moment d'efervescència total, que tots ho sabem, els que anem venint aquí amb aquest premi fantàstic, i en una efervescència sostinguda en el temps. Jo diria que, a més, cada vegada amb més qualitat, més joventut i també amb molt d'atreviment, que és una cosa molt important que a vegades s'oblida, amb moltes propostes molt vives i que, a més, van enllà d'allò que es diu el cànon. Una cosa que això fa que llavors es mantingui viu per molts anys més, o sigui que és una gran notícia. Tinc un sobre per tu, te'l dono estirant, sort que tinc els braços llargs, mira, te'l dono, i ara sabrem quin és el grup guanyador del segon premi d'aquesta 14a edició del Premi de Música de Cambra BBVA Montserrat Alavedra. Endavant. Bé, el jurat del 14è Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra decideix atorgar el segon premi, consistent en una gira per Catalunya dins de la xarxa de músiques de Joventuts Musicals de Catalunya, per la tria d'un repertori molt interessant i valent, per una exquisida transversalitat del so, musicalitat i solidesa musical al Quartet Atenea. No he dit una cosa, el premi, escolteu, amb tot això us l'heu d'agafar. És un premi selfie? Us l'agafeu aquí? El que posa segon premi no us agafeu el primer? Fantàstic, i ara us poseu a les marques que hi ha aquí davant, que farem la foto. És molt estrany tot plegat, però tranquils, tot ho farem. 3 marques a davant, ho veieu? Les 3 marques i una que queda cap aquí. Molt bé, perfecte. Us podeu treure la mascareta per fer la fotografia, podeu somriure, que maco. Un fort aplaudiment. Quina alegria! Nosaltres som una formació que tot just tenim un parell d'anys. Acabem d'acabar l'SMUC aquest passat curs amb la pandèmia i tot, i llavors per nosaltres és fantàstic poder just ara ja obtenir alguns resultats de la feina feta i esperem poder continuar endavant per un llarg temps i res, que estem molt contents. Que bé, això és arribar i moldre. Doncs vinga, un aplaudiment ben fort. Podeu tornar al vostre lloc, no us deixeu el guardó. 14 edicions d'aquest premi, es diu aviat, jo feia números, l'any que ve farà 30 anys. 30 anys, que aviat és dit. I la sensació, senyor Rivera, és que com més temps passa,
més sentit té encara continuar fent coses com aquesta, no? Continuar impulsant la cultura i la música. No té també aquesta sensació? Totalment. De fet, quan al començament has glossat la figura de la Montserrat Alavedra, jo pensava en ella i pensava també en els que van tenir la idea, fa uns 30 anys, de començar aquest premi. Que la idea era de potenciar el jovent, donar-los l'oportunitat de créixer, incentivar-los a seguir aquest camí de la música i donar-los l'oportunitat, com han dit alguns d'ells, de donar voltes per Catalunya, fer girs i donar-se també a conèixer. O sigui, és aquesta interacció amb el públic el que em sembla que fa grans els artistes i a la vegada també dona oportunitat al públic a disfrutar d'aquesta música que fa aquesta gent. I és molt important que una entitat com la seva inverteixi en cultura i en música, i ara més que mai jo li preguntaria si invertir en cultura és invertir també en una societat millor per tothom. Absolutament. Invertir en cultura és invertir en el futur. Realment, nosaltres el compromís amb la cultura neix del convenciment de que la cultura és un eix vertebrador per a la societat, és un eix estructural i que ens enriqueix com a societat. Pensem que les empreses podem recolzar, hem d'impulsar, hem d'acompanyar, hem de contribuir a fer créixer la cultura perquè al final és un patrimoni que gaudim tots i nosaltres volem aportar aquest gra de sorra. També crec que hem de crear oportunitats per aflorar aquest talent creatiu i també per recolzar i donar visibilitat a tot aquest esforç, tot aquest treball de fons que hem vist fa una estona i en aquest sentit seguir impulsant, com també deia el Jaume, els premis culturals amb la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes. Què representa per la ciutat acollir esdeveniments com el nostre, per exemple? M'agrada que em facis aquesta pregunta. Molt bé, no la sabia, no estava preparat, tot això és espontani. Home, la veritat és que per nosaltres, evidentment, és un orgull i un honor i voldria fer una menció especial als Amics de les Arts, que és d'on va néixer, a través de la figura de la Montserrat Alavedra, i ja de fa tants anys, i com deies tu, a tothom i a totes les persones i empreses que hi donen suport i que ho fan possible any rere any i sobretot aquest any tan especial. Terrassa, m'imagino que amb la majoria de ciutats és evident que ens agrada projectar-nos, que ens agrada projectar la nostra ciutat, la nostra cultura o tota la feina que fem a través de la cultura, però també ens agrada saber i definir quin tipus de ciutat i quin tipus de cultura i quin model ens agrada projectar, perquè crec que aquest premi ens fa brillar molt. Iniciatives com, per exemple, aquesta d'avui, iniciatives privades que fan, que també donen aquest suport, aquestes primeres oportunitats, com es valoren des del govern? Excel·lentment. És a dir, excel·lentment. Ho hem vist, hem gaudit. És a dir, si una cosa tenim clara és que en cultura, normalment en moltes altres disciplines, però en cultura més i en la música també, res es pot fer d'un únic sector. El sector públic o el sector privat no hi ha aquesta dicotomia. Ha de ser el sector públic-privat per treure el millor de tots plegats. En tot cas, potser diríem que hi ha deficiències que hem d'anar palesant i la idea seria avançar en aquest sentit, com podria ser un mecenatge. És a dir, segurament que amb un mecenatge, iniciatives d'aquestes, en podríem tenir més. La famosa llei de mecenatge. La famosa llei de mecenatge, però no acaba d'avançar. Que una part ens depèn de l'Estat i aquesta la tenim molt congelada i una petita part que ens depèn d'aquí, que precisament el que volem és incentivar-la per avançar. La llei de mecenatge que també retorna d'alguna manera a les empreses tot allò que inverteixen, en aquest cas amb la música, amb la cultura. El jurat del 14è Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra decideix atorgar el primer premi, consistent en una gira per Catalunya valorada en 20.000 euros, per la seva solidesa i cohesió de grup, maduresa, diferenciació de colors i musicalitat, a Trio Da Vinci. Trio Da Vinci, guanyadors d'aquest 14è Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra. Guanyadors, ja pots venir. Àlex Ramírez, en representació del grup. Si us sembla,
ens posem... Mira, et pots posar la marca del mig, Àlex, i a les marques blanques, la mascareta per fer la fotografia. Estem a 2 metres de distància. No us oblideu de somriure. Espereu que s'ha enganxat una arracada. No feu fotos ara, No, és veritat, fa molta ràbia. Ara sí, endavant, ara sí les fotos. Bueno, per nosaltres, quan vam venir l'edició passada del concurs, feia 3-4 mesos que tocàvem junts només. I el fet de tenir el segon premi i el feedback que vam tenir tant dels companys finalistes com del jurat ens va encoratjar molt a seguir endavant amb el projecte i clar, ens hem decidit tornar a presentar primer perquè el premi és realment, com comentava abans en Bernat, és un premi molt, molt, molt interessant tant per la part econòmica com per les portes que et pot obrir aquí al país i bueno, per això, ens va tornar a presentar precisament per això.